A Barberà del Vallès decidim engegar aquest model en xarxa en termes d'èxit educatiu. Plantegem dos interrogants. El primer és com podem millorar l'èxit educatiu i en segon lloc és què podem fer amb aquests joves que no graduen i que per tant queden fora del sistema educatiu. Aquí val a dir que hi ha una clara aposta política per intentar crear actuacions específiques per poder reduir el fracàs escolar i poder reduir l'abandonament escolar prematur, però estem molt clar que aquestes actuacions s'han de treballar en xarxa, han de participar-hi tots els agents de la comunitat educativa. És aquí que es crea la Comissió per l'Èxit Educatiu i la funció bàsica d'aquesta comissió és la d'intentar saber quines són les necessitats que tenim en el territori per poder fer actuacions conjuntes en termes d'èxit educatiu.